Hola, bon dia. Avui us ensenyaré com podem dissenyar un circuit hidràulic amb plataforma elevadora i doncs aquesta plataforma ha de tenir la propietat de que es pot aturar en qualsevol moment del seu recorregut. Doncs bé, per poder fer això, primer necessitarem un cilindre de doble efecte, d'acord? I com que ha de ser una plataforma elevadora, doncs volem que canvi el seu inici. Per tant, aquí posarem primer la força, que en aquest cas jo la força que vull aplicar serà 100 newtons, i a posició del pistó, doncs, com que volem que comenci al final, doncs li posarem 200. Per què? Doncs perquè és la carrera de l'èmbolo. Per tant, això és al final. Veurem com canvia, veieu, ha canviat. Aleshores, seguidament el que hem de fer és instal·lar la vàlvula. En aquest cas jo necessito una vàlvula de 4 vies, ja que és la que necessitaré per mostrar-vos com hem de fer perquè es pugui aturar en qualsevol punt del seu recorregut. Doncs bé, fem clic dret sobre ella i venim a propietats. Un cop aquí, primer triem la manera d'accionament. Jo en aquest cas triaré una palanca simple i aquí, com que jo vull que s'aturi en un moment concret, doncs clicaré aquest icono que representa que es queda totalment parat sense circulació. I aquí a l'altra banda hi posaré les vies creuades. Faig clic sobre acceptar i ja la tinc a punt. Ara simplement em falta instal·lar el tanc i el grup motriu. Un cop ho tenim aquí, simplement el que hem de fer és unir els diferents components o els diferents punts per tal que ens quedi tot unit i creiem que pot arribar a funcionar. Un cop ja ho hem unit tot, només ens fa falta comprovar que el circuit funciona correctament. Per fer-ho, vindrem aquí a executar i farem clic sobre iniciar. Veiem que se'ns marca la part per la qual en aquell moment hi ha pressió o oli. Aleshores farem clic sobre la palanca i veurem que no passa res, ja que l'inici doncs, està tot estirat. Què passa si jo acciono des de l'altra banda? Doncs que es mourà comprimint-se. D'aquesta manera vol dir que la plataforma s'elevarà. En canvi, què passa si jo faig clic i després torno a fer clic? Doncs que se m'aturarà en el punt on jo desitgi. D'acord? I si jo torno a fer clic aquí, doncs tornarà a baixar. Aquest representa que és el punt neutre. D'aquesta manera és el punt neutre. Així és de la manera com funcionen les plataformes elevadores i doncs és la manera que a mi em sembla més fàcil i més eficient per poder dur a terme aquests circuits. Bueno, gràcies, això és tot i espero que us hagi servit i que us hagi quedat ben clar.